Hola, sóc en Ferran, monitor de skate, i avui vendrem la posició bàsica per patinar. L'skate té dues bandes, el tail i el nose. Normalment, com ja sabem, el tail és més petit que el nose. Per què? Perquè el tail serveix per picar. En canvi, el nose serveix per subjectar-nos a l'hora de fer els trucs. La posició bàsica per mantenir-nos sobre l'skate és la següent. Col·locarem els peus de manera proporcional sobre els eixos. D'aquesta manera, evitarem que la fusta pateixi. Tenim dues maneres per girar. La primera és fent força amb el pes del nostre cos. La segona és aixecant la part del nose a través del tail. I fins aquí el tutorial d'skate. Sobretot, poseu-vos proteccions per evitar possibles lesions.